Home, bé, jo esperava que fos així. Doble pregunta o pregunta única, el que fos, però per contestar un sí o un no. Semblava, doncs, el tema encallat, no? I la veritat, doncs, que desencallar sembla un bon pas. Bé, em va sorprendre. La veritat, últimament, una mica semblava això que no hi havia possibilitat d'una entesa a curt termini. Pensàvem, arribarem a final d'any, no la tindrem, i de cop i volta... És allò com... ha passat alguna cosa, eh? Tallen l'emissió i parlen de la notícia i va ser sorprenent. Bueno, jo, deien que seria a finals d'any, llavors bueno, em va sorprendre que fos una mica abans d'hora i res, bueno, suposo que falta un any i bueno, hi hauran pujades i baixades i la cosa encara bueno, va per llarg, crec jo. La data, clar, veient el 9 de novembre, és lluny, no? I segurament l'ANC apostava per molt més d'hora. Semblava la data entranyable de l'11 de setembre. Bé, tenim feina per mantenir el caliu fins al 9 de novembre, no? Que gairebé tenim un any. Home, a mi el que em sembla que hi hagi una data era important, perquè segurament el desenllaç serà igual que la data fos propera que la data fos llunyana, vull dir que el que hagi de passar passarà igualment, tant si el podem fer com si no el podem fer. Però té aquest simbolisme i un mes després de l'11 de setembre, amb l'escalfament del que es pugui fer l'11 de setembre, amb una campanya entre mi, jo penso que pot estar bé per la campanya en si. La data ha de ser una data que hi hagi prou consens entre tothom per poder promocionar bé la idea i que hi hagi prou temps. Jo hasta més aviat i tot. Però esclar, s'ha d'anar donant temps als de Madrid que ho vagin païint. Potser m'hauria agradat abans, però bé, no, ara no ens vindrà de 4 dies, o sí que ens ve de 4 dies, però bé, ens ho podrem esperar. No cal esperar, no crec que les coses s'hagin de precipitar, crec que les coses calen temps. Necessitàvem una data, penso que és important tenir una data, però penso també que les coses s'han de treballar i que... cal temps. Que està molt bé, sobretot pel dia que ho fan. Saps per què? Perquè l'11 del 9 és el mateix que el 9 de l'11. I al revés, vull dir que el 9 de l'11 és el mateix que l'11 del 9. Vull dir que no ho sé, que és l'11 de setembre, coi! Ara, la pregunta, doncs, hauria jo preferit ja directament la segona. No feia falta la primera. M'agrada, la trobo una mica complicada, però m'agrada. La pregunta m'agrada, però jo l'hagués fet amb una pregunta només i ja està. M'esperava una pregunta única i més contundent. Però si s'ha arribat a un acord i ha de ser així, estic molt conforme. Jo contestaré sí i sí. La pregunta no és la que m'agradaria més, però bé, s'accepta i el que és important dir és que hagin arribat a un acord ràpid i la pregunta tampoc està del tot malament. Pensava que seria només una pregunta, no pensava que serien dues. I, bueno, pues si tots els partits estan contents, pues ja m'està bé. No, massa feina, eh? Amb una faríem, però mira, amb la segona faríem. Pues els socialistes també estaran inclosos, tots els que no siguin independentistes també podran votar la primera pregunta que sí. I després, doncs, bueno, els que som més independentistes, doncs ja farem el sí-sí que estem desitjant. Bueno, jo m'esperava que també que fos una sola pregunta. Em va sorprendre bastant que fossin dos. Bueno, amb els quatre que van proposar la pregunta, jo crec que més o menys engloba tots quatre. Per tant, sí, no em sembla malament, crec que és bastant clara. I a més s'hi pot afegir gent. Amb el sí no, diguéssim, que possiblement amb una sola pregunta de sí o no no s'hi posaria. Però bueno, aviam, a vegades és millor això que res. Hauria preferit una pregunta clara, resposta sí o no, i bueno, concreta, però bueno. I pensat en fred encara va ser més sorprenent la pregunta, vaig pensar, carai, aquí hi ha hagut com una mena d'arquitecte de la pregunta, no? Que ben pensada, deixant els nos per un cantó, els sis, calculant, molt ben estudiada, i que la veritat és que fa content a tothom. Fins i tot els que no hi participen, que pensen, els hi fa ràbia que hàgim trobat una pregunta tan ben trobada, i el consens, que això és el que acaba fent millor per tot, no?